projecte va néixer, ara aviat farà 2 anys, en el marc d'un curs que es deia Objectiu Barcelona. Quan vam iniciar el curs vam començar a buscar temes d'interès i després de donar-li moltes voltes vam escollir el tema del comerç. Des de bon començament no ens va interessar retratar com eren, diguéssim, físicament aquestes botigues, sinó que el que ens encuriosia més era les vides que hi havia darrere d'aquestes botigues. Quan hem entrat a les botigues i hem creat molta relació amb els botiguers i llavors t'expliquen milers d'històries, no? I cada vegada no et penses la cultura i el coneixement que tenen darrere aquestes persones. T'expliquen anècdotes com, per exemple, la senyora de l'Ingenio ens explicava que en Dalí acabava entrant per la seva botiga i parlant amb el seu avi i dient que per fi havia sigut famós, no? El dia que va anar a buscar el reconeixement a l'Ajuntament va passar per aquí perquè es coneixien molt amb el meu avi i va picar aquí a la porta, pom, pom, uns cops amb el bastó del fill que estava allà baix, el meu avi. Diu, ja m'han reconegut. I bueno, aquells espectacles que feia ell, no? El Joan Brossa, que també ens va regalar unes as gimnastes, una obra d'ell. Quan va morir el meu pare, va continuar havent una relació i vam ser amics també. Jo li deia, Joan, però com és que t'agrada tant aquesta botiga? Diu, és que és una poesia, em deia. És poesia. Yo, por ejemplo, en la fabricación de un instrumento, noto que trabajando materiales tan bonitos, con formas tan bonitas, te da un bienestar. Soy perfeccionista en mi trabajo y no puedo hacer una cosa y no hacer la otra. Entonces, aunque no cobro más, tienes que ser bien hecho, porque no es divertido hacer un trabajo mal hecho. Yo siempre digo, ¿la quieres bien o la quieres rápido? Las dos no van juntos. De vegades sembla que un botiguer només que fa allò, no? Està atenent els clients i ja està, i no. Després veus que tenen moltes inquietuds i que la gent que està darrere i continua avui és perquè tenen molt coneixement i tenen molta cultura i volen fer coses. Jo recordo que vaig llegir com preparaven el formatge Stilton a Anglaterra, allà al segle XIX. Era curiosíssim. Li feien un forat al mig amb un punçó i ficaven vi d'Oporto. I el deixaven macerar allà, doncs mira, 2-3 setmanes, fins que al final el senyor li deia al majordom, porta'm una mica d'aquell Stilton que tenim. I li servia al majordom un tros d'aquell Stilton que estava empapat per dintre d'un Oporto vintage de categoria amb una copa del mateix Oporto. Això molts diran, són tonteries, Doncs jo crec que és una informació cultural que paga la pena, encara que no ho fem nosaltres, ens enriqueix. Yo creo que solo trabajar para trabajar, esto para mí no funciona. Necesito sueños. Claro, uno de mis próximos sueños sería de hacer una escuela de lotería en Barcelona, sería muy bonito. Quiero enseñar que 1 milímetro es 1 milímetro. Si es 1 milímetro en un violín o 1 milímetro en un contrabajo, es 1 milímetro. Y tienes que tratarlo como 1 milímetro tan importante en el instrumento pequeño como en el grande.
Una de les coses que els hi preguntaven bastant als botiguers era per com havia canviat l'ambient o el barri, no? Aquesta identitat han vist que s'està perdent, i sobretot la part humana o de relacions ara és molt més individual i no tenen aquest caire de barri, no? Aquell barri ja no existeix, però suposo que és fruit del segle XXI. No hi ha aquella complementació del que deia jo abans, per exemple, del que comentàvem dels barris, que llavors parlava amb una veïna, es trobava una mica malament i se'm anava a casa d'un amic del pis de davant. Ara això no hi és. Actualment en què ha canviat? Jo segueixo insistint en que la pressa. Reconec que tots tenim moltes coses a fer, però hi ha vegades que et trobes sobtat. Per exemple, estàs atenent amb una persona a les 2 de la tarda el dissabte. Tu saps positivament que aquella persona ja ha plegat. Ha tingut festa dissabte al dematí, té festa dissabte a la tarda, el diumenge el té lliure, però els veus que van, la majoria, amb una tremolor a dintre, com volguent dir, escolta, que ens en tenim que anar. I clar, encara que un vulgui despatxar molt ràpid i atendre el millor possible, moltes vegades et veus desbordat. No passa sempre, però en algunes ocasions sí. El que s'està fent a Barcelona és una ciutat pel turisme, enfocat només pel turisme, i llavors la gent que hi viu a Barcelona no se sent identificada amb aquesta visió. La gent que anava al mercat de la Boqueria ja no hi pot anar perquè no és còmode. Els d'aquí ja no hi anem a comprar a la Boqueria, però és que és un parc temàtic. És totalment un parc temàtic. La botiga que jo, la parada de fruita, ja no en té de fruita així a quilos. O sigui, tots són vasets, allò d'ensalades de fruta. A més, tu potser vas ràpid perquè has d'obrir la botiga i vas amb el carret i no pots passar perquè estan allà, pom, ben fent fotografies. Ostres, però és que, esclar, estem desfent l'essència de la nostra ciutat. Darrere, per exemple, la feina de la Harriet, de la Luthier, doncs hi ha un gran amor per la música, que és algo que ella ha viscut com des de petita en el tipus d'educació que va rebre, i d'alguna manera hi ha una voluntat pedagògica de fer aquests instruments asequibles als nens que comencen. Hago también mucho alquiler de instrumentos para niños, y esto, claro, es una relación preciosa porque son con niñas que empiezan de tocar, que vienen con toda esta esperanza de mi primer instrumento. En el mundo que tenemos es con el arte y la cultura que que tenemos que hacer resistencia. El futur d'aquests comerços no puc donar una visió personalment molt optimista, és una mica un futur incert i complicat, tot i que hem passat per comerços que clarament sí tenen un futur i que sí que sembla que el seu producte i la relació que estableixen amb la clientela i la confiança doncs fa pensar que les coses no se'ls giraran en contra, però també hem passat per molts comerços que ja han plegat des de que els van fer. Home, jo crec que trist. Bastant trist. Tothom que ha vingut, això encara et costa més de desprendre't perquè veus tota la gent com està molt trista, molt trista i a l'espera de que a veure si hi ha sort i es pot continuar, però continuar, jo que he estat aquí, penso que s'ha de continuar dignament, no perquè no es tanqui, s'ha de continuar de qualsevol manera, s'ha de continuar bé. Jo el futur el veuria bé si el nostre país, digue-li Catalunya, digue-li Espanya, s'arreglés d'una vegada per totes el tema dels horaris. La gent jove, quan li parles en moltes ocasions, i jo ho he fet inclús a nivell familiar, dels horaris del comerç, es tiren cap endarrere. Per què? Perquè bé, estàs entrant a una hora del matí i estàs arribant a casa
després d'arreglar-ho tot, etc., a les 10 de la nit. Jo estimo molt Barcelona, és la meva ciutat i estic molt orgullosa. Però és que jo crec que arribarà un temps, si continuem així, que el de que estic molt orgullosa ho diré amb molta pena. Perquè, per exemple, aquí de tota la vida, al carrer del Carme, Magatzem l'Índio, era una botiga preciosa. Els últims dies, fins i tot, hi vaig sortir amb llàgrimes als ulls. Em va saber tan greu i em sap tan greu que aquestes botigues hagin de desaparèixer. És horrorós, no sé per què. Ara només queden les plaques a terra.